Collons, que t'ha dit cafè de pols, hòstia! Que sí, tio, cafè de pols, molt bé. Joder, tio, que ens l'hem carregat, Tu paio. ho creus? Joder, si ho crec, s'ha marxat plorant. I on l'has vist, tu, capullo, on? Les escales, tio! Vale, tio. Aquest és un dels assajos de l'Enemic de classe, un espectacle teatral coordinat per la companyia La Bèstia Peluda i que compta amb el suport de l'àrea de joventut del Consell Comarcal de l'Alt Empordà. Mira, tia, ens quedem aquí, punto, ara ens quedem perquè jo ho dic. I si vols, quedes al camp, tia. Però si no, te quedes aquí a moure les putes taules de merda, vale? L'Enemic de classe porta el món de les aules a escena amb la intenció de donar recursos a professorat i alumnes per resoldre conflictes. És un projecte pedagògic treballat amb actors joves i que vol arribar als instituts del país. És una llança a favor del professorat també, no? En el sentit de que mostra una mica realment algunes de les situacions que viuen els professors realment a l'aula, no? Moltes vegades s'és dit, els professors, quantes vacances que tenen, quant d'allò, no? I aquí realment es mostra la duresa que en molts instituts es troben, que és la realitat que trobem a les aules avui, no? Potser, aviam, és teatre, potser no tan agut, però a vegades la realitat supera la ficció. Això és educació? Tio, i per tu què és l'educació? Mira, pavo, jo soc l'educació, vale? Jo t'ho puc ensenyar tot. Saps que corres el perill de convertir-te en un inútil? Ah, sí, tio? Sí, tio. Ja és tard, tu? Ja està. És una escola, un institut d'una barriada d'una ciutat, no? Deixada de la mà de Déu, i es troben a l'aula 6 alumnes que no tenen el professor. S'han carregat ja un parell de profes a nivell emocional, de lo dura que és la classe, no? I llavors al veure que no els hi ve cap profe, se'ls acut la brillant idea de donar les classes ells, no? Llavors a través d'aquí donen deixen anar molts fils que si es van estirant pedagògicament parlant, es poden treballar molts aspectes, no? Els protagonistes van ser seleccionats després d'un càsting i s'han doblat els papers. En total són 12 joves que donen vida a 6 perfils força estereotipats. Doncs bueno, aquesta és una classe que hi ha 6 personatges i cada un té una personalitat molt marcada, no? Per exemple, tenim el Catxes, que en aquest cas és el personatge que interpreto jo, que seria el típic noi emprenyat amb el món, que està irritat per tot, no? Sempre està de mala hòstia, sempre està disposat a insultar i a faltar el respecte, vaja. Després tenim a la hippie, que seria el personatge quasi com una mica hipocondríac, no? Sempre té dolor, sempre està cansada, i tot li pesa, tot és molt transcendental, no? Després hi ha la pibe, que seria la rapera, no? Que pinta grafitis, que es carrega els vidres. Bueno, aquesta potser és la més problemàtica, perquè és la que està al reformatori, no? Bueno, després tenim, qui més? El Grenyes, que seria més aviat el noi sensible, intel·ligent, no? Però que no acaba de trobar potser el seu lloc en el món, no? I això potser és la seva frustració. I està enfrontant molt amb el Catxes, perquè és com aquesta lluita de poders entre mascles, no? Després tenim a la Barbie, que la Barbie, bueno, aquesta és la guarra, diguéssim, no? La que li agrada la festa, li agrada el sexe a dojo, bueno, és una viciosa i una pervertida, no? I qui més tenim? La Lapa és la típica noia, o no, bueno, persona en general, perquè no té per ser una noia, que no té personalitat, no? I d'alguna manera l'apa, perquè sempre té que... és com l'aigua, no? S'adapta a aquell que és més fort i sempre està enganxada a ell per poder tenir una protecció, per poder tenir una personalitat, ja que ella no en té, no? I clar, és la que pateix més bullying, no? El bullying a fondo, diguéssim. Aneu a prendre pel cul i que sigui l'última puta vegada que ens aporteu llibres, vale? La pròxima vegada volem birra i menjar, hòstia. La pròxima vegada ficarem els llibres pel cul, joder, m'és igual que porteu armadura. El que volem és un bitllet per sortir d'aquesta cloaca. Les primeres representacions es faran a la Cate de Figueres del 10 al 12 d'abril. Després l'obra girarà per tot el territori català. Estarem per tots els instituts, el 10, 11 i 12. Llavors, el dia 12 fem 2 sessions especials, una a les 7 i una a les 9, que per venir-hi us podeu apuntar en l'Alberg de Joventut, apuntant-vos el vostre nom i cognoms. Esteu convidats a venir, és totalment gratuït. I aquestes 2 sessions, bàsicament, els fem perquè vingui possibles caps d'estudi, directors de tots els instituts d'arreu del territori català que puguin venir a veure-la, per poder disposar d'aquest dossier i poder treballar tots aquests temes a les aules.
Com deia, durant tot l'any que ve, tot aquest curs i el curs vinent, anirem rodant a tot el territori català, que hi han sortit forces instituts interessats en aquest projecte. Aquests joves han assajat l'obra durant 3 mesos, intensificant la feina aquesta Setmana Santa per tenir-ho tot a punt per a les primeres representacions. Ens miraríem als ulls i sabríem què és l'amor de veritat. Bravo!